El passat mes de setembre, el govern central, presidit per Mariano Rajoy, va posar en funcionament una nova pujada de l'IVA, aprovada mesos abans i que se suma a aquella pujada de fa uns 2 anys portada a terme per l'anterior govern de José Luis Rodríguez Zapatero. Aquesta pujada de l'IVA actual sorgeix com a forma de recaptar més diners en un moment en què l'economia espanyola es troba en seriosos problemes, tant amb el deute públic i els interessos que aquest genera, com per altres aspectes com les pressions procedents de la Unió Europea per adaptar-se a l'objectiu de dèficit establert. Aquesta situació està suposant, a través d'una política de retallades molt fortes per part del govern, un descens de la inversió en serveis públics i un augment dels impostos com a forma d'intentar equilibrar la balança. Pel que fa a aquesta nova pujada de l'IVA, fins al 21% en alguns productes, ha fet saltar totes les alarmes en quasi tots els sectors, ja que l'encariment del preu dels productes, unida a un atur cada vegada major i uns salaris congelats o rebaixats, provoca un descens del consum, fet que no ajuda gens a eixa intenció de recaptar més diners. Les sensacions al carrer sobre aquest augment de l'impost sobre el valor afegit són diverses. No, yo no estoy en contra de los impuestos. Si se reparten bien y se llevan bien, son necesarios para convivir. Para el consumo en este momento me parece una mala idea que hayan subido el IVA y que a la gente el dinero le rinda menos. Creo que son ajustes necesarios que tenía que hacer el país, porque realmente estábamos quebrados y había que empezar a recortar por todos lados. Pel que fa a aquesta pujada dins el sector del comerç, també trobem diferents opinions. Porque no me parece justa, me parece que en unos momentos son difíciles para que suba el IVA. Con el tema de la crisis, esta subida del IVA ha afectado muchísimo a nuestro trabajo, porque no podemos subir los precios, es una época muy mala y quieras que no, es una cosa que tenemos, es un gasto que tenemos nosotros los peluqueros. La subida no beneficia a nadie y el consumo pues lo va a perjudicar seguro. La subida del IVA nos afecta muchísimo en cuanto a las ventas, los productos, los servicios. Hoy mismo lo noto yo, hasta incluso en ventas se nota que la gente consume menos. Quant a la cultura, aquest sector ha passat de l'anterior IVA reduït al 8%, que ara ha ascendit al 10%, a l'IVA al 21%, pujant 13 punts de colp. Això ha originat indignació i queixes en un sector que ja es trobava en ocasions amb una promoció i ajuda inferior de la que seria desitjable i que amb aquest nou colp s'enfronta a un futur incert tant en el món de la música, el cinema, el teatre i tota la resta de manifestacions de la cultura. La cultura hauria de no pujar eixe IVA tan amunt, perquè si no se van a carregar tota la cultura, no solament a nivell teatral, sinó també musical y al cinema, etc. Porque como pensionistas y con las tarjetas de fidelidad, pues he pagado ahora 11,20 de 2 entradas. El futur, la veritat és que és prou negre per la cultura. Pues incierto, totalmente incierto. Esto no, para la economía es fatal. Al final llegará un momento que muchos comercios cerrarán, ¿no? Sobre todo las pequeñas empresas. Al carrer trobem tot tipus de sensacions. El temps ens dirà qui té raó.